Aquí tenim un historiador de debò, cosa que ens explicarà coses que... Que no us ha explicat mai Que no us ha explicat mai ningú. Ni us explicarà mai ningú, Home, això... perquè no volen que la sapigueu. Doncs ja està. Us deixo amb ell, Vinga. Vols allò? No, tinc aquí el micròfon. Com vulguis. Perfecte. Doncs vinga, anem a començar. Avui us explicaré allò que l'estat espanyol no vol que sapigueu. I els seus col·laboradors necessaris, tampoc. I per què? Doncs perquè avui us explicaré d'on surt Catalunya i d'on surten els catalans. I per què som tan durs d'apel·lar, els catalans. Tan durs d'apel·lar que després de segles d'opressió on s'ha intentat tot, per lo civil i per lo criminal, encara avui som dempeus i encara avui parlem la nostra llengua i reivindiquem la nostra llibertat. I ni la minorització dels anys 60, dels 70, dels 80, dels 90 i ara la recent dels anys 2000 i 2010 han pogut batre el nostre anhel de llibertat. I ara us explicaré d'on surten aquests gens tan combatius i tan absolutament excepcionals perquè cap altre poble sotmès a 3 segles d'opressió, d'assassinat i de saqueig econòmic ha pogut resistir. I nosaltres encara som aquí. Anem a començar. Jo diria que sí. Bé, el primer que us explicaré... No. Aquest d'aquí? Ara? Ara. Ai, perdoneu, Però de totes formes, em sembla que se m'ha sentit prou bé. D'acord. Ara millor. Doncs moltes gràcies al Jordi, que és el nostre intendent i que està a la guait de tot. Doncs estàs a la guait de tot perquè jo no m'havia percebut que potser no estava amplificat. Bé, la primera diapositiva que us ensenyaré és com va anar la invasió d'Hispània, d'acord? L'estat islàmic va invadir Hispània l'any 711 i va arribar fins a Narbona, a França, a l'any 719. I com veieu, els visigots van anar tirant enrere i a l'alçada de Saragossa es van dividir en 2 exèrcits. Perdó, els musulmans es van dividir en 2 exèrcits a l'alçada de Saragossa. Un per perseguir els visigots que s'havien concentrat aquí al Cantàbric i un altre per travessar per Barcelona i la Jonquera fins a la Septimània romana, fins a Narbona, que la van conquerir i la van ocupar fins al 759. Molt bé. Per aquest motiu, si un dia aneu a Astúries, sabreu que hi ha una cantarella molt divertida que diu Astúries és Espanya i el resto tierra conquistada. Perquè Astúries no va ser conquerida per als musulmans per aquest motiu, perquè es van dividir a Saragossa en 2 exèrcits, l'exèrcit principal va continuar cap als Pirineus i el minoritari se'n va anar a perseguir els reductes visigots que quedaven. I això va facilitar que a Covadonga el Don Pelayo pogués vèncer els sarraïns. Si no, hagués estat esclafat, absolutament. Però els musulmans volien passar al continent perquè ja estaven les riqueses més grans i perquè volien arribar fins a Roma, que era la capital de la cristiandat i on trobarien la derrota definitiva del cristianisme. I per tant, el seu objectiu principal era travessar els Pirineus, travessar França, entrar a Itàlia i baixar fins a Roma. Molt bé, continuem. Aquí teniu un mapa que us ensenya com era de gran l'estat islàmic de l'any 711. Com veieu, era un rival colossal. Doncs bé, aquest rival colossal el van poder frenar a la batalla de Poitiers Carles Martell, que és l'avi de Carlemany, d'acord? El 732. I aquí teniu una altra gràfica que us explica quin era l'imperi carolingi.
en blau l'imperi principal i amb la part més de color taronja el que s'anirien a dir les marques. Què són les marques? Les marques són territoris militaritzats. I un territori militaritzat, a l'edat mitjana, d'estil carolingi, el que feia era que cada 25 quilòmetres aproximadament hi havia una fortalesa. I estaven en els turons. I de fortalesa en fortalesa es comunicaven, ja sigui amb fum, ja sigui amb banderes, ja sigui amb coloms missatgers, es comunicaven. I si veien avançar els sarraïns, doncs tots es posaven en alerta, es concentraven en un lloc concertat i els feien front. I aquest era el sistema que tenien els carolingis per frenar les incursions sarraïnes que el que feien era saquejar i violentar els pobles per on passaven. De fet, aquí a la costa era molt freqüent tenir les torres de guaita. Les torres de guaita feien el mateix que aquestes fortaleses, els turons, vigilaven la costa per si venien els moros. I la seva funció era avisar els pobles abans de que desembarquessin. I per tant tocaven la campana i tothom tirava muntanya cap amunt a amagar-se o a entrar dintre dels castells, les fortaleses, per poder resistir. D'acord? Doncs això era el que se'n deia un territori de marca, un territori en forma de xarxa, que per tot el territori estava ple de castells, grans o petits, depenent del senyor que els posseïa, i que estaven tots interrelacionats, per tal de coordinar-se davant de la defensa del territori. Doncs bé, aquí teniu els comtats de la Catalunya Vella que fundarà Carlemany, el comtat de Barcelona a l'any 800, el de Besalú, el de Cerdanya, Conflent, Girona, aquest va ser dels primers, el 785, Empúries, Osona, Pallars, Ribagorça, Rosselló i Urgell. Rosselló el va fundar el pare de Carlemany, el Pipí el Breu. Com veieu, són no tots els comtats de Catalunya, perquè aquests arribaven fins al riu Llobregat. La frontera de la Catalunya Vella amb l'imperi sarraí, amb l'imperi islàmic, era el riu Llobregat. I fins aquí arribava el domini carolingi. Molt bé, moltes vegades heu sentit a parlar que Guifré el Pilós va ser el pare de la pàtria catalana, però en realitat Guifré el Pilós va ser el 12è comte de Barcelona, no pas el primer, el 12è, des de la seva fundació per Carlemany. I a més heu sentit a parlar que un cop ferit, un rei franc indeterminat, se suposa que era Carles el Calb, que és el que el va nomenar comte, li va fer amb una ferida 4 barres amb un escut daurat, i d'aquí l'escut dels catalans. El problema és que aquesta llegenda romàntica i èpica és una llegenda que passa per ser una llegenda copiada, i justament per un fet històric de Ferran III, de Fernando III, en el nobiliari Overo. I aleshores allà ja explica com els Còrdova, el rei, per premiar-los per la seva, diguéssim, dedicació, va agafar 3 dits de sang i va fer un escut. De fet, els Còrdova encara el tenen, 3 escuts barrats. Què passa? Que en Pere Anton, un historiador valencià, el 1553, el que va fer és reproduir aquella llegenda i la va adaptar al cas català. Però no té cap versemblança. Primera, perquè Carles el Calb ja havia mort quan va ser ferit Guifré el Pilós, i per tant no li podia fer l'escut. I segona, perquè en aquelles èpoques pretèrites no hi havia escuts, hi havia estandards. Però bé, continuem. Guifré el Pilós moltes vegades també se l'ha volgut identificar amb un personatge de la noblesa autòctona o visigoda, però amb la meva recerca he descobert que, tot el contrari, Guifré el Pilós era un noble carolingi. De fet, el seu avi era el comte Való de Carcassona,
no sé si heu estat a Carcassona i heu vist el castell excepcional que hi ha. Doncs fins al 1258 Carcassona era catalana. I no va ser fins al Tractat de Corbeil de 1258 que Jaume I cedeix el castell i el comtat de Carcassona a Lluís IX de França. A canvi de què? A canvi de que Lluís IX de França renunciï a tots els comtats carolingis de Carlemany. O sigui, aquí hi ha un intercanvi. Jaume I renuncia a una sèrie de possessions que té al sud de França, que interessen a Lluís IX, i Lluís IX renuncia a totes les possessions que té a la península i d'altres que tenia al sud de França, Carlemany. I això què ens indica? Doncs que Carlemany és el pare fundador de tots aquests comtats. Si no, no calia renunciar-hi. Va haver de renunciar Lluís IX, i això està en el Tractat de Corbeil. Per tant, fins al 1258 Carcassona era catalana. I per aquest tractat amb Jaume I doncs va passar a ser francesa. Va passar a ser possessió del rei de França. Aquí teniu els diferents comtes de Barcelona. El primer va ser Barà, que era fill de Guillaume I de Tolosa, que era dux d'Aquitània, que això vol dir que era el líder, el general d'Aquitània, i el comte de Tolosa, per designació de Carlemany. I va ser qui va acompanyar el seu fill, Lluís el Pietós, en la conquesta i setge de Barcelona. Barcelona va estar assetjada durant 2 anys i per Set i per Gana van vèncer els sarraïns, fins que van capitular. I a partir d'aleshores els sarraïns van agafar uns vaixells i van marxar. Se'ls va perdonar la vida a canvi que marxessin de Barcelona. D'acord? Doncs aquesta gesta la va fer Guillaume de Tolosa i el seu fill Barà va ser el primer comte de Barcelona. I per què va ser el seu fill? Doncs perquè a l'edat mitjana el qui tenia el protagonisme en la batalla era el primer a triar les terres i possessions que es conquerien. I per aquest motiu va triar per al seu fill el comtat de Barcelona. O sigui, no és casual, és com funcionaven les coses en aquella època. Molt bé, això ja ho hem explicat, que el nobiliari Overo es va copiar la llegenda de Guifré el Pilós. I aquí teniu una imatge de Carlemany. És un bust que es conserva a Aquisgrà, que és el segon palau palatí de Carlemany a Alemanya, a la Westfàlia, i que ens mostra una mica el poder que tenia Carlemany. De fet, és considerat per la Unió Europea el pare de la nació europea, Carlemany. Per què? Perquè va ajuntar moltíssims regnes i moltíssimes nacions amb un sol imperi. De fet, ell va ser nomenat a l'any 800 emperador romà d'Occident. Ell és el successor dels emperadors romans. I per tant, era una persona molt poderosa i que tenia uns exèrcits molt potents. I per això no és estrany que pogués fer la gesta de crear una marca a Hispània en comtats catalans i aragonesos i que aquests comtats catalans i aragonesos després formessin uns al Principat de Catalunya i els altres, a partir del Condado d'Aragón, fundessin el Regne d'Aragó. On es va decidir crear la marca Hispània? Es va decidir a Paderborn, a la Westfàlia, que era el primer palau palatí que va tenir Carlemany per vèncer justament els saxons. Paderborn era la capital de la marca saxona. Per tant, a Saxònia també tenien allà un territori militaritzat amb xarxa per fer front als saxons, que aleshores eren infidels i que els havien de sotmetre i cristianitzar. Aquí teniu l'escut de Paderborn. I vosaltres em direu, home, recordo una mica el de Catalunya. Té les barres grogues i vermelles i aquí hi ha una creu que podria ser la de Sant Jordi. Però aquest és l'escut modern. L'escut antic el teniu aquí baix en els cartells del llibre. Ara el veureu. A veure,
Els teniu aquí en els cartells del llibre. L'any 777, que era un any singular, perquè el 777 a la Bíblia i a l'Evangeli és considerat l'any de la Santíssima Trinitat, que és el Pare, el Fill i l'Esperit Sant, que està format per 3 sets. El 7 és el número de Déu, i els 3 sets, que es fa oposició als 3 sisos, que és l'anticrist, que és el diable, doncs és la perfecció, el bé i la Santíssima Trinitat. Doncs bé, en aquell any, no per casualitat, es va decidir a la Dieta de Paderborn, que era una assemblea del regne franc, es va decidir alliberar les ciutats de Barcelona, Girona, Osca i Saragossa. I l'any 778, Carlemany va erigir un exèrcit per anar cap a Hispània, per travessar els Pirineus i per conquerir aquestes ciutats. I per això és important aquesta dieta, perquè va ser l'inici de la reconquesta carolíngia que ultrapassava els Pirineus. De fet, l'any que ve farà 1250 anys que Carlemany va decidir alliberar Barcelona, Girona, Osca i Saragossa. I poc després, primer ho va intentar amb Saragossa, va travessar els Pirineus, a Saragossa es va trobar una gran resistència, va tenir que tornar a recular, i a Roncesvalls, que aquí teniu la diapositiva, Orland doncs va ser assassinat pels vascons i pels sarraïns que estaven aliats. Però això no va desistir Carlemany. Carlemany hi va tornar. De fet, va poder alliberar Girona, primer, el 785, i més tard Barcelona. I va crear tots els comtats que us he dit després. Per tant, el 777, l'any de la Santíssima Trinitat, un any profètic, va ser quan es decideix l'alliberament de les terres catalanes. I aquí teniu el Còdex Calistinus, on es veu Carlemany amb la seva insígnia. Com veureu, és una bandera amb 4 barres i 3 pals grocs. I aquesta és la bandera que el Còdex Calistinus, que és un còdex que fa el papa Calista II, que encarrega Calista II, per promoure el peregrinatge cap a Santiago de Compostela, perquè allà estaven les relíquies de Sant Jaume que havien sigut portades per als peregrins. I per incentivar el peregrinatge i perquè aquella ciutat no es perdés en mans dels sarraïns, en mans dels musulmans, doncs van fer el Còdex Calistinus, que són 5 llibres on expliquen els miracles de Sant Jaume, expliquen la litúrgia i les misses a Sant Jaume. Hi ha un quart llibre molt important que es diu La vida de Turpin, que era el bisbe de Reims, que acompanyava Carlemany, on explica aquest bisbe que Carlemany va formar un exèrcit per salvar els cristians que estaven sotmesos i aterroritzats i assassinats a Hispània. Doncs bé, aquest dibuix, aquesta il·lustració que es fa aleshores, que és del segle XII, doncs dibuixa aquesta ensenya a Carlemany. I aquí teniu la il·lustració sencera. A dalt veieu a Carlemany que està dormint, se li apareix Sant Jaume i li explica com els cristians estan sent perseguits. I aquí veieu una imatge com s'assassinen a un home i una dona, d'acord? I aleshores ell arma un exèrcit amb els seus soldats i amb les barres catalanes, que nosaltres li diem catalanes, però realment són les barres carolíngies, i se'n van per alliberar aquests soldats. Bé, amb la meva recerca he descobert que no només aquest escut apareix al Còdex Calistinus, que està a Santiago de Compostela, i també es conserva un exemplar a Madrid, i també hi havia una còpia a Ripoll, a l'abadia de Ripoll, i a Londres, es van fer diverses còpies, sinó que l'escut històric de Paderborn, aquí el teniu, amb la creu de Sant Jordi, i les 4 barres catalanes amb 3 pals daurats, que és igual que el del Còdex Calistinus. I això és el que em va fer entendre que aquesta bandera, aquesta ensenya,
ja no podia ser una casualitat, sinó que era fruit d'una intencionalitat. Aquesta és una bandera d'aquestes que diuen que parla. I què vol dir una bandera que parla? Una bandera que ens diu alguna cosa. I aleshores el que hem d'analitzar és què ens diu aquesta bandera. Doncs bé, anem a analitzar-ho. El primer que ens diu aquesta bandera és que hi ha una creu vermella amb un fons blanc, que és la creu de Sant Jordi. Sant Jordi també és un sant que ens arriba de Carlemany. I com ho sabem? Doncs perquè Carlemany era devot d'aquest sant, perquè la seva germana, la princesa Gisela, i la seva filla, la princesa Roturda, eren abadesses d'una abadia benedictina a la Chelle, que és a prop de París, que està dedicada a Sant Jordi. I Carlemany hi anava cada any a visitar-les i feia llargues estades amb la seva cort. Per tant, ell també coneixia Sant Jordi i era devot a Sant Jordi. I Sant Jordi era el símbol de la conquesta contra l'imperialisme. Sant Jordi es va enfrontar a l'imperialisme romà, ell era romà, però es va convertir a cristià, i quan es va convertir a cristià es va enfrontar amb l'imperi romà. I durant 7 anys va guerrejar per salvar els cristians a la Capadòcia. I fruit d'aquest sacrifici va perdre la vida. I diuen que va ser assassinat. Doncs bé, és el gran cavaller, és el gran heroi de la cristiandat a l'edat mitjana, Sant Jordi. Doncs Sant Jordi ens arriba no pas de les creuades, com fins ara els historiadors de poca pena col·laboracionistes ens deien, sinó perquè Carlemany ja era devot d'aquest sant. Perdoneu. Molt bé. Què més ens indica aquesta bandera? Ens indica 4 pals vermells i 3 de grocs. Això està relacionat amb la signatura de Carlemany. La signatura de Carlemany és en forma de creu i és KRLS, són 4 inicials que indiquen la creu de Crist. I per què la creu de Crist és vermella? Doncs perquè hi va perdre la sang i va perdre la vida. I el daurat, doncs el daurat és la glòria de Déu, d'acord? El daurat indica les altres lletres que componen el nom de Carlemany, perquè el nom de Carlemany en llatí s'escriu en 7 lletres i s'escriu com Carolus i està compost per 7 lletres. Igual que aquesta bandera que teniu aquí en el Codex Calistinus i també a l'escut de Paderborn, a l'escut històric de Paderborn, a Alemanya, a la Westfàlia. I si algú no s'ho creu, que aquesta és la bandera de Carlemany, aquí teniu una reproducció de les 4 barres de Carlemany que estan al sepulcre del bisbe Radulf. I qui era aquest bisbe? Era el fill de Guifré el Pilós. I ho teniu a l'abadia de Ripoll, al monestir de Ripoll. I per què el monestir de Ripoll? Perquè el monestir de Ripoll era un monestir benedictí i tots els monestirs benedictins eren de la dinastia carolíngia. De fet, el rebesavi de Carlemany era el bisbe de Metz. I vosaltres us preguntareu com és possible que un bisbe tingués descendència i pogués ser parent de Carlemany. Doncs perquè hi havia molts nobles que quan es feien grans els numeraven bisbes. Penjaven les botes, penjaven les armes i els numeraven bisbes. Perquè el bisbat, a part de ser un càrrec religiós, també era un càrrec polític i de gran poder i influència. I per tant, en aquella època es podien nomenar bisbes que havien estat cavallers i guerrers. De fet, Guillaume de Tolosa es va retirar també en un monestir que està aquí a Occitània, que es diu el monestir de Sant Guillem al desert. D'acord? I ell es va retirar com a monjo, va penjar les botes, Guillaume de Tolosa, invicta en 1000 batalles, i va dir, ja no lluito més, ara vull retirar-me i que ningú em provoqui, que ningú em repti, i la forma perquè això no passés era retirar-se com a monjo, perquè clar, si era un home d'església ja no el podia retar ningú, cap cavaller es podia enfrontar amb ell,
perquè hauria sigut un sacrilegi matar un monjo, matar un capellà, matar un bisbe. Doncs bé, aquí teniu el Radulf amb les 4 barres i també la creu de Sant Jordi. Curiós, Però també tenim aquí Alfons II d'Aragó, també amb un escut, que és el seu segell, amb les 4 barres. No es veu massa perquè és molt antic, però també hi és. I aquí teniu el de Jaume I el Conqueridor, també amb les 4 barres i els 3 pals del mig són els daurats. Per tant, l'escut primigeni, aquí un altre escut de Jaume I, amb el mateix, 4 barres i 3 daurats. Per tant, l'escut primigeni de Catalunya és el de Carlemany, és el del Codes Calistinos. I això és incontrovertible perquè fins al 1340 és així. I serà el Pere III el Cerimoniós qui farà l'escut actual. I farà l'escut de 9 pals. D'acord? Aquí també tenim Sant Pere Nolasc, també fixeu-vos amb l'escut, de les 4 barres i 3 pals. Sant Pere Nolasc era el creador de la Gran Orde dels Mercedaris, que el que feien era intercedir amb els sarraïns per aconseguir l'alliberament de cristians que havien sigut segrestats. Doncs tenia la protecció de Jaume I el Conqueridor, de fet participa a la conquesta de Mallorca i la conquesta de València, i per això porta l'escut amb les 4 barres carolíngies. I per què porta la creu blanca i no la creu vermella, us preguntareu? Doncs perquè ell era un home de pau, la creu vermella era el símbol de la reconquesta de Sant Jordi, la creu blanca era el símbol de la pau. I com que ell anava en so de pau, doncs s'identificava amb la creu blanca. D'acord? Aquesta ordre encara avui existeix i es dedica a la defensa dels captius. Aquí teniu una altra moneda, aquesta de Pere el Gran, fill de Jaume I el Conqueridor. Aquesta és encunyada a Sicília i com veieu també, tot i ser daurada, veieu que hi ha 4 pals que estan grafiats, que vol dir que són de color vermell, i 3 que són daurats. Per tant, el símbol primogènit era el que hem vist de Carlemany en el Codes Calistinos i també a Paderborn. Aquí tenim l'escut del Rocabertí, del castell de Peralada. Qui són els Rocabertí? Els Rocabertí són una família noble catalana d'origen carolingi. I com ho sabem? Doncs perquè el castell de Rocabertí, que era el que guardava la frontera de la Jonquera, va ser cedit i concedit a l'arxidiòcesi de Reims. I Reims, per què el coneixem? Doncs perquè estava al bisbat on el bisbe Tarpin va acompanyar Carlemany fins a Hispània. Per tant, fins i tot els nobles que descendeixen d'origen carolingi, encara avui es conserva a Peralada i al seu municipi i a la nissaga del Rocabertí aquestes 4 barres amb 3 pals grocs. Aquí ho veureu que a Peralada i a Vilademuls, que formen part dels dominis del Rocabertí, tenen aquestes 4 barres vermelles i 3 grogues. El del mig són campanes, és un afegit per diferenciar-se del símbol reial, perquè només el podien portar els reis o els descendents dels reis, en aquest cas també els comtes de Barcelona. I l'escut que hem vist abans de pedra està a l'entrada, a la porta del castell de Peralada. O sigui, si un dia aneu al castell de Peralada, fixeu-vos amb l'escut del Rocabertí que està a l'entrada del castell. Molt bé. Hi haurà algú que ens dirà, home, però a l'edat mitjana els escuts arriben al segle XII, no pot ser que Carlemany tingués un escut. L'heràldica, que és l'estudi dels escuts familiars, arriba al segle XII, però sempre s'havien utilitzat estendards i banderes i pals per governar les batalles i per identificar les legions i els senyors en la batalla. Aquí teniu l'estendard de Roma, que és groc i vermell. I Carlemany hereda en la seva ensenya el groc i vermell. I per què? Doncs perquè Carlemany l'any 795 se li concedeix la gràcia per Lleó III, el papa, de ser patrici i protector de Roma
se li dona l'estendard de Roma, que és aquest, i se li donen també les claus de Sant Pere. I aquestes claus són les que veieu en els escuts del Vaticà. Són les que obren les portes del paradís o del món terrenal. Per tant, fins i tot podia decidir Carlemany qui anava al cel. D'acord? Això des del 795. I el seu pare també les va rebre, també va ser patrici protector de Roma. Per tant, aquí veieu com la Santa Seu, els estats pontificis que funda el seu pare, tenen els mateixos colors groc i vermell que l'Imperi Romà. I després, a partir del 1825, si no vaig errat, passarà a tenir el groc i el blanc, que són els colors actuals. Però històricament, fins al segle XIX, havia tingut el groc i el vermell. De fet, l'escut de Roma, que ara és de color morat, també és el daurat i antigament el vermell. D'acord? Per tant, la ciutat de Roma històricament tenia també els mateixos colors que Catalunya. I no per casualitat, sinó perquè Roma hereda els colors de l'Imperi Romà. I la Santa Seu, els estats pontificis, també. I l'Imperi carolingi també. Perquè Carlemany rep l'estendard de Roma. Per això el seu estendard és groc i vermell, perquè hereda aquests colors de l'Imperi Romà. Molt bé, i aquí teniu diferents escuts que existeixen. Aquest és el de la família Bolemast, de Paderborn. Aquí teniu el dels comtes de Barcelona i aquí teniu un d'Alemanya que té 5 pals vermells, no 4, que és el de la família Elberfeld. I vosaltres direu, home, i per què hi ha uns que tenen 4, hi ha uns diferents que tenen 5, i hi ha uns que tenen més pals grocs i uns altres que tenen menys? Doncs tot això és intencionat, ara us ho ensenyo. I és perquè cada escut descriu el nom de Carlemany en una llengua diferent. Per exemple, l'escut de Paderborn, o del Codex Calistinus, escriu la paraula Carolus, que, com us he dit, correspon a la seva signatura, que la teniu aquí a la dreta, KRLS. I me'n direu, i la A, i la O, i la U? Doncs estan contingudes aquí. Aquí al mig teniu aquestes altres lletres, la A, la O i la U. Molt bé, i l'escut català? Què escriu l'escut català? Doncs escriu el mateix, però en català. Escriu Carlemany. Es correspon l'escut català exactament a les lletres catalanes de la traducció en català, Carlemany. I l'escut de 5 barres vermelles i 6 de grogues, de daurades, Charlemagne, que és en francès, com també se l'anomenava a França, a Bèlgica, Holanda i fins i tot a Alemanya. I el que té també, aquest el trobareu en algunes famílies, 5 barres, però li falta una de groga. Doncs també és Charlemagne, perquè Charlemagne s'escriu amb B, però només es pronuncia, però no es pronuncia. I per tant també hi ha escuts que es diu Charlemagne, però no posen la E perquè no es pronuncia. I antigament doncs no era obligat a escriure aquesta E. Per tant, els primers escuts de Carlemany a França, a Bèlgica, Holanda, fins i tot a Alemanya, els trobeu amb aquests 5 pals vermells i els hi falta un pal groc. D'acord? Però tot és intencionat, no res casual. Molt bé. I ara entrem a l'origen del mot Catalunya. Ja sabem que les 4 barres ens ve de Carlemany. Bé, si les 4 barres ens ve de Carlemany, podria tenir alguna relació, doncs, amb Catalunya. Perquè si nosaltres agafem la seva ensenya, perquè nosaltres formem part del seu exèrcit, nosaltres participem en els comtats, nosaltres fundem amb Carlemany els comtats, doncs, home, Catalunya hauria d'estar relacionat, podria estar relacionat d'alguna manera amb Carlemany. Anem a veure per què. Bé, el primer que us he de dir és que Catalunya s'escrivia fins al segle XX,
fins al segle XX, fins al 1918, amb H intercalada. No sé si ho sabíeu. Doncs bé, va ser Pompeu Fabra, amb la nova gramàtica catalana, que va anul·lar l'H muda. I per això Catalunya deixa de tenir l'H intercalada. Però històricament, fins al segle XX, tenia l'H intercalada. I això és un gravíssim error. Per què? Perquè aquesta H intercalada és un signe d'identitat. I després veurem per què. Molt bé. El primer text en llatí on es fa referència als catalans és el Liber Maiolicinus de Gestis Pisanorum. És un llibre que fan els pisans en llatí on expliquen les gestes de Ramon Berenguer III per conquerir Mallorca. Abans que Jaume I, Ramon Berenguer III va conquerir Mallorca i ho va fer amb l'ajuda dels pisans. D'acord? I aquí, en aquest text, anomena diverses vegades els catalans. Primera, Cristicoles catalanesque, que vol dir cristians catalans, Catalanensi de litori, que vol dir litoral català, Catalània tota, que vol dir Catalunya tota, Dux Catalanensi, que és el líder català, i Catalanicus Eros, que vol dir l'heroi català. Si us fixeu, en totes aquestes paraules on apareix càtal, ens està indicant que això és el lexema, que aquesta és l'arrel de Catalunya. I jo vaig pensar, hòstia, si l'arrel de Catalunya és càtal, potser càtal té algun significat. I el té. Però primer volia saber si l'abreviació de Catalunya és càtal, perquè això també m'indicaria que el lexema concret de Catalunya és càtal. I ho vaig buscar. I naturalment ho vaig trobar. Aquí teniu un escrit de Sant Medir, aquest és del monestir de Sant Cugat, i no sé si es veu massa bé, però aquí veureu que posa càtal en majúscula i la A en minúscula. D'acord? O sigui, aquí ja fa una distinció. I aquí, més a baix, us he agafat aquest fragment que posa càtal punt, que és l'abreviació de Catalunya. Per tant, el lexema, en els llibres, i en tenim moltes mostres, l'abreviació de Catalunya és càtal punt. Però vaig voler buscar també si això passava a les monedes. I sí, també passava a les monedes. Aquí tenim monedes de l'any 1810, i aquí veieu príncip, que vol dir principat, i el punt és l'abreviació, i aquí, ho veieu bé, càtal, que vol dir Principat de Catalunya. Per tant, l'abreviació de Catalunya, tant en els textos com a les monedes, a la numismàtica, també és càtal. Per tant, el lexema de Catalunya és càtal. Això és incontrovertible. Aquí teniu diferents monedes, això és un florí de 3 quarts, un altre florí de coure de 2 quarts de 1813, també el mateix. Aquí ho veureu millor, ho veieu que posa càtal a la moneda? Això és un florí de coure d'Isabel II, de l'any 1836. A més, és un florí que fa Isabel II d'Espanya. I aquí veieu com també fa l'abreviació de càtal. Molt bé, però què significa càtal? Càtal és una paraula celta, és d'origen celta, i el seu origen és a la Bèlgica segona, on hi havia una tribu que es deien els Catalauni. Una tribu molt important perquè allà es va fer la batalla dels Camps Catalauni. I era una tribu que estava associada als rems. Us en recordeu que us he parlat dels rems, de Reims, del bisbe Tarpin, que va acompanyar Carlemany? Doncs bé, Reims i Catalauni són veïns, estan a 50 quilòmetres, un de l'altre. I què vol dir càtal? Doncs bé, cat vol dir batalla i val vol dir regla, governant, i traduït voldria dir qui regula, qui governa, qui lidera la batalla. Per entendre'ns, és el líder. I en termes llatins seria el dux. I per extrapolació podria ser el general, el cap o el líder. Altres variants de càtal seria catail, catalain
Cathel, Catelan, Cahal, Callan i Carles. En anglès, Carles seria una altra variant de Càtal. I un diminutiu de Càtal, quin seria? Catalan. Oi que és curiós? Catalan. I com ho sabem això? Doncs perquè a Irlanda el gaèlic s'ha conservat, no pas a França, d'on és originari, el celta. Però a Irlanda sí, com que era una illa, s'ha pogut conservar. I hem pogut saber aquesta realitat. I aquí teniu a Vercingetoris, que era el Càtal, el líder dels gals, que es va afrontar, per exemple, a Juli Cèsar. D'acord? I per això us l'he posat. Per tant, el líder en la batalla dels gals era el Càtal. I el líder davant dels moros, davant l'estat islàmic, era Carlemany. Per aquest motiu ens diem Catalunya. D'acord? Està fet a propòsit. La paraula Catalunya arribarà segurament entre el segle X i el segle XII i està feta a propòsit per determinar els nostres líders que van fer possible els nostres comtats, el nostre principat. Després us explicaré què vol dir. Aquí teniu els Catalauni, aquestes són les diferents tribus de la Bèlgica segona en temps de Roma. Estem parlant del segle III, IV, V, d'acord? I heu de pensar que la fundació dels comtats catalans és al segle VIII. Per tant, ja al segle II, III, IV, V, ja existien els Catalauni. De fet, són contemporanis a la fundació de Catalunya. I fins i tot tenien una diòcesi que es deia diòcesis catalaunensis a la ciutat de Catalauni, que això està a 50 quilòmetres de Reims, i que va existir fins al 1820, aquesta diòcesi. I després li van canviar el nom de Chalons en Xampanya. D'acord? O sigui, els francesos van eliminar, després de la Revolució Francesa, de forma gradual, el nom de Chalons en Xampanya, però fins al 1820 es va mantenir. I fins i tot hi ha tractats de teologia, que encara avui es poden trobar, seminaris catalaunensis, que estan fets a la ciutat de Catalauni, que és d'on provenen els Catalauni, que eren una tribu associada als reims. Aquesta tribu era molt especial perquè la traducció de Catalauni vol dir els millors guerrers. Per tant, segurament eren l'exèrcit d'èlit dels reims i estaven al sud dels reims per protegir-los dels seus enemics i els més perillosos, els romans. De fet, els romans i els reims es van federar. O sigui, Juli Cèsar no va vèncer els reims, es va federar amb ells. Juli Cèsar era molt intel·ligent i amb aquells que no podia guanyar el que feia és associar-se. I per aquest motiu, Reims era considerat en temps de Roma com la segona Roma. Fins i tot hi ha una llegenda que diu que Reims va ser fundat per Rèmul, i d'aquí la paraula Reims. D'acord? Aquesta és una llegenda que expliquen allà a Reims. Molt bé, per tant, els Catalauni són l'exèrcit d'èlit dels reims, ja des del temps dels romans. I aquesta tradició militar els servirà després per venir cap a Hispània i per fer les creuades. És que aquesta gent també van participar a les creuades i van arribar a conquerir Jerusalem. El primer rei de Jerusalem, dels creuats, era de la Xampanya. I el primer papa que va cridar les creuades, que era Urbà II, era Hug de Châtillon, que és una ciutat a uns 30 quilòmetres de Reims, també a la Xampanya. D'acord? Per tant, no per casualitat es va poder vèncer els sarraïns, no per casualitat se'ls va poder fer fora de les terres que avui coneixem com catalanes, sinó perquè aquella gent ja tenia una tradició militar mil·lenària. De fet, el terme càtal té més de 2.000 anys d'història i és contemporani perfectament al terme de Jesús. Imagineu-vos si és antic el terme càtal. Estem parlant d'un terme que té més de 2.000 anys d'història, documentats. Molt bé, però també sabem que Carlemany era el senyor de Catalauno, perquè era el senyor d'Austràcia,
perquè era el rei dels francs i perquè era també l'emperador dels francs. D'acord? De fet, l'any 813, l'emperador Carlemany, abans de morir, que va morir el 814, va celebrar un sínode religiós, mira, casualment a Catalaunum. I també sabem que es van fer sínodes a Catalaunum l'any 813 i l'any 858. I també sabem doncs, que hi va passar el Nadal, d'acord? La Pasqua i la Pentecosta. I també sabem que el seu net, Carles el Calb, que és el que va nomenar Guifré el Pilós comte de Barcelona, doncs va celebrar el Nadal de l'any 841 a Catalauni. I el 845, Carles el Cap també va confirmar, entre altres coses, la llibertat de prèdica a ocupar el càrrec de bisbe a la Catalaunis Ecclesiae, que estem parlant de la mateixa ciutat. I el 845 va fer fins a 12 cartes on va posar des de Catalaunum escric aquesta carta. Per tant, la família carolíngia no només coneixia la ciutat, sinó que la ciutat era molt important. Era tan important que les coronacions reials dels reis de França, la ciutat de Catalaunum i el bisbat de Catalaunum posava l'anell reial en la coronació que es feia a Reims. Reims és coneguda com la ciutat de les coronacions. S'han fet 33 coronacions. 33. Doncs l'anell reial el posava el bisbe de Catalaunum. Imagineu-vos si era important aquesta vila per l'imperi carolingi i per després el regne franc. Aquí és el que us he dit. Això és una làpida d'un noble que es diu Alexandri de l'any 1820 i, com podeu veure, en l'escrit posa Obit Catalauni, vol dir que mort a Catalauni. Fins al 1820 s'utilitzava aquest nom. Després, gradualment, el van anar canviant per Chalons. De fet, els francesos tan divertits que arriben a dir no, és que Chalons és una derivació de Cataló. Cataló, Chalons. No té res a veure una cosa amb l'altra. Simplement aquí es va cometre un historicidi en tota regla. Van voler eliminar aquest nom i segurament ho van fer a propòsit perquè no s'assemblés a Catalunya. I no per casualitat, sinó perquè sabien que això relacionava directament els Catalauni amb els catalans. O sigui, tot és intencionat. És com ara que ens volen fer creure que l'espanyol de tota la vida s'ha parlat a Catalunya, que ens ho diuen al Parlament, els grups espanyolistes, doncs el mateix. Tot això forma part d'un historicidi, d'una realitat que volen amagar, volen transgiversar i volen manipular. Però que tenim dades que fins al segle XIX s'utilitzava la paraula de Catalauni, el terme Catalauni, perquè ho tenim fins i tot a les làpides del cementiri. Per tant, és incontrovertible. Per tant, el significat de Catalunya seria terra del càtal i el càtal seria el líder. I el líder referent dels catalans és Carlemany. I amb Carlemany van venir els Catalauni, que eren els millors guerrers, i també van venir els aragonesos, perquè al costat de Catalàunia hi ha una regió que es diu Argoner, i d'allà venen els aragonesos. Per tant, ja a l'antiga Austràcia, ja a l'antiga Xampanya medieval, catalans i aragonesos eren veïns. I encara avui la regió de l'Argoner existeix. I no veiem tan clarament aquesta realitat de Catalauni i Argoner perquè els Catalauni els hi han posat xalots a Xampanya. D'acord? Perquè si no seria Catalauni i Argoner. Però segur que trobareu algun historiador espanyolista i hispanocèntric que us dirà no tenen res a veure. Doncs què es pensa? Que va venir Carlemany sol amb el seu cavall a fer fora els moros? No, necessitava un exèrcit. I els més facultats eren els Catalauni per la seva tradició militar i mil·lenària. Per tant, no és casual que aquesta gent tan aguerrida vinguessin a fundar els comtats catalans. I d'aquí la resistència que tenim els catalans. O sigui, aquest ADN dels grans guerrers és el que hem heredat els catalans. Per això encara no han pogut amb nosaltres.
De fet, han tingut que minoritzar Catalunya per 3 per poder-se imposar. No per 1 ni per 2, no, per 3 per poder-se imposar. Molt bé. També sabem, per Irlanda, com he dit abans, que des del 685, abans de la fundació de Catalunya, ja s'utilitzava el terme càtal per designar els líders i els reis irlandesos, perquè el terme càtal el van portar els missioners francesos de la Gàl·lia. Per tant, els missioners gals el van portar el terme càtal. I aquí teniu una cosa extraordinària. Sant Càtal, tenim un sant i es diu Sant Càtal. Aquest sant és irlandès, va peregrinar fins a Jerusalem i de tornada va naufragar el seu vaixell, va haver de fer una estada a la Pulla, allà va fer miracles de la pesta i de la sequera i el van nomenar sant a la seva mort pels miracles que va fer. Doncs bé, Sant Càtal, que està venerat a diferents llocs d'Itàlia i de Sicília i que era el patró dels sicilians normands que havien conquerit el sud d'Itàlia, doncs abans de la creació del Principat de Catalunya ja existia. Per cert, Ramon Berenguer II es va casar amb una princesa normanda que es deia Mafalda de la Pulla, que era devota d'aquí, de Sant Càtal. I com ho sabem? Doncs perquè els sicilians normands tots eren devots de Sant Càtal. I l'any 1077, curiosament, es va descobrir la tomba de Sant Càtal. Per tant, tot està relacionat, res és casual. I aquí teniu els reis que us he dit. Tenim a Càtal Mac Ido, a Càtal Cuthen Matair, el 665, Càtal Mac, i tots aquests són reis que han governat Irlanda i estan absolutament documentats. Per tant, abans de la fundació de Catalunya i durant la fundació de Catalunya, els irlandesos utilitzaven el terme càtal per designar els seus líders, els seus principals líders, els reis. I ara em preguntareu, home, i el bisbe Càtal, per què li van posar Càtal? Doncs perquè uns peregrins gals van convèncer a la família que li posessin aquest nom perquè era un nom que designava lideratge, que designava grans qualitats. I als pares els hi va agradar i li van posar aquest nom. El que passa que el fill, en comptes de ser militar, va passar a ser religiós i va acabar sent un bisbe i un sant. Però no era la intenció dels pares. Els pares el que volien és que fos un gran senyor de la guerra, d'acord? Per això li van posar Càtal. De fet, Càtal és un nom que encara avui es conserva a Irlanda. És històric en aquests diferents regnes d'Irlanda. Aquí veieu la divisió que tenien, els regnes d'Irlanda. I aquí us poso una radiografia dels noms Catalau, Catalén, Catalena, Catalena, Catàlia, Catalina, Catalinat, perquè veieu on a França encara hi ha gent amb aquests cognoms. Hi ha una web que es diu Namspedia, que tu li poses el nom i et diu allà on és més freqüent. D'acord? A l'estat espanyol també existeix. I, per exemple, a Càtal, doncs veieu que aquí a París és molt freqüent i aquí és on està Catalaunium, això és el que s'anomena el Gran Est, la Xampanya. I això és Alemanya, això és la Westfàlia. Aquí és on està Paderborn i Aquisgrà. I, mira, casualitats de la vida, encara a Alemanya és el lloc més freqüent on podem trobar un càtal. Per tant, tot té explicació. I aquí veieu com fins i tot en l'actualitat, a Irlanda, Càtal és un nom tan freqüent com podria ser Jordi o Joan, i tan propi per la cultura irlandesa. Tenim esportistes de futbol, polítics i fins i tot videojocs, on el Càtal apareix com el millor guerrer, com el líder dels irlandesos. Per tant, gràcies a Irlanda, gràcies a la insularitat d'Irlanda, aquest nom no s'ha perdut.
Nosaltres també el tindríem, però clar, a l'eliminar l'H muda, doncs tots els que es deien català doncs han passat a perdre aquesta H muda i ja no apareix aquesta H. D'acord? I aquí teniu una gràfica molt interessant, ja per acabar, que l'anomeno jo el 4 carolingi, i és el recorregut que va fer Carlemany per arribar fins a Catalunya i l'Aragó. I en tot el recorregut hi ha barres carolíngies. En tot el recorregut. Aquí teniu Paderborn, aquí teniu el comtat de Lund. El comtat de Lund és on neix Carlemany. Carlemany és belga, ell neix a la província de Lieja, d'acord? En una població propera de Herstal. I el comtat on neix té aquestes barres, té aquest escut. Mira quina casualitat. I a més són 5 barres. Per tant, Charlemagne. És normal? Sí, perquè a Bèlgica es parla francès. Ho sabem tots, no? Molt bé, entre altres llengües. I aquí el comtat de Grand Pré. El comtat de Grand Pré també és important perquè els bisbes de Catalunya tenien aquest escut. I mira, casualment també Oriflama, 5 barres, Charlemagne. I després tenim el ducat de Lorena, que és en homenatge al Lotari, que és el fill primogènit de Lluís el Pietós, també groc i vermell, per tant, directe de la nissaga carolíngia. El regne d'Arlé, que és l'antiga Borgonya, també amb les barres grogues i vermelles. El comtat de Provença, conegut amb 4 barres. Aquí tindríem el comtat de Rosselló i el Principat de Catalunya i Aragó. Per tant, tenim barres catalanes d'Oriflama, que es diuen, per tot arreu. A les cançons de gesta ja es diu que Carlemany té un estendard d'Oriflama, que vol dir groc i vermell, i que té un nom, que es diu Montjoier. I si un dia aneu a Roses i teniu gana, ara ja no, perquè ja va tancar el Bulli al seu restaurant, doncs allà a Roses, a Montjoi, a la Cala Montjoi, tenia el restaurant el Ferran Adrià. Doncs Montjoi i Montjoier és la mateixa cosa. I l'estendard de Carlemany es deia Montjoier, i era aquest d'Oriflama que nosaltres els catalans heredem, perquè nosaltres els catalans, com ell, doncs som els seus descendents. D'acord? Doncs moltes gràcies i a la vostra disposició. I si algú vol algun llibre, ja ho sabeu, podeu trobar-lo per Amazon o si no, ja buscarem la manera que arribi a les llibreries d'Argentona. Qui vol preguntar? Va, qui vol preguntar? Hòstia, han escollonits, Hi ha algun dubte? Hi ha algun valent? Sí, en allà. Vinga. A veure, per favor. Hola, em dic Joan. Hola, Joan. Hi ha una cosa que hi trobo a faltar. Digue'm. Andorra. Bueno, és que Andorra ve del comtat d'Urgell i, evidentment, els andorrans, que són la barreja del comtat d'Urgell i el comtat de Foix, doncs tenen 2 coprínceps. Per això el comtat de Foix, quan passa a ser de domini reial, doncs passa a ser copríncep al rei de França. Però tant el comtat de Foix com el comtat d'Urgell són comtats carolingis. I és Carlemany que els funda. De fet, si un dia aneu a Andorra, allà us diran que Carlemany és el pare fundador de la pàtria. De fet, l'himne està dedicat a Carlemany. I, de fet, hi ha monuments en homenatge a Carlemany. Aquí no en trobareu cap. De fet, només hi ha un petit monument, un bust, i sabeu on és? A la catedral de Girona. Girona, durant 200 anys, va celebrar Sant Carlemany. Sant Carlemany. I tenen una estàtua de Carlemany dintre del Museu de la Catedral de Girona. Abans el tenien a prop del presbiteri i ara el tenen amagat allà en el museu. Però encara hi és.
perquè durant 200 anys feien una missa el dia 29 de gener, que era el dia següent de la mort de Carlemany. Però mira, els hi van prohibir i ja no poden celebrar Sant Carlemany, però se celebrava als comtats de Girona. No, només ho he dit precisament perquè allà es conserva viu aquest record, etc, i en canvi el que és el Principat pràcticament no se'n parla, encara que se sàpiga, no se sàpiga, etc. Però no és una cosa pública i coneguda que s'ensenyi a col·legi, vaja. Sí, de fet, el comtat de Girona arribava fins a Caldes d'Estrac, no sé si ho sabeu. De fet, el meu poble, Canet de Mar, pertany al bisbat de Girona, i no per casualitat. I pertany al bisbat de Girona, doncs perquè el primer comtat a alliberar-se va ser el de Girona, i arribava fins a Caldes d'Estrac, la frontera. D'acord? I per això nosaltres som un comtat carolingi. Molt bé. Gràcies. Alguna pregunta més? Va. Ningú més? Vinga, va. Ànim. Bona tarda. Llavors, l'origen de Catalunya com el senyor del Castell, això en principi ho descartes, tu no... Sí, totalment. Això és una teoria forçada, això és un malabarisme que s'ha volgut fer per imitar l'origen de Castella. És com la llegenda que feia el Pilós. Castella què és? Tierra de castillos. Doncs van pensar els erudits d'aquí, si Castilla és tierra de castillos, Catalunya és terra de caslans. Però quin problema tenen? Que l'evolució de caslà és castellà, que és aquell que governa el castell. Jo em dic castellà, i a l'edat mitjana el castellà del castell era el que governava el castell, en nom propi o en nom del rei. D'acord? Aquest és l'origen medieval del meu cognom. Per tant, tenen aquest petit problema, que el caslà no evoluciona en català, evoluciona en castellà. I per tant, tenen aquest problema. I a més, tenen un altre problema, i és Sant Càtal. Quan es funda Catalunya ja existeix Sant Càtal. Per tant, si ja tenim la paraula càtal, i són els carolingis celtes d'origen els que funden els comtats catalans, doncs el més normal és que utilitzin els vocables i la tradició oral que tenen en aquelles terres. Això és el més normal. No que facin malabarismes fonètics de caslà, però a l'època que es va determinar, de fet hi ha fins a 8 teories per explicar l'origen del mot Catalunya, i totes elles són absolutament recargolades i forçades per explicar una cosa tan simple, de que la paraula càtal ja existia. I Lunya està referit a land o lània, que està referit a terra. En llatí seria lània i en germànic seria land. Però els dos termes estan referits a terra. Per tant, és terra del càtal. I el càtal qui és? El líder. I ho sabem perquè els irlandesos li posaven els seus reis i perquè vol dir el que governa la batalla. I qui governa la batalla? El líder. No pas el soldat, oi que no? Doncs tot això és fruit de saber el que vol dir càtal, de tenir aquesta herència i aquesta tradició a Irlanda i de saber que el nom càtal arriba per als peregrins gals que van a Irlanda i que cristianitzen Irlanda. I tot això està documentat. Per tant, aquí s'han inventat unes històries per iberitzar el nom de Catalunya, quan Catalunya és un nom gal·loromà, que vol dir que té una arrel celta i una arrel llatina o germànica, també podria ser, perquè si és parlant és germànic i si és parlània seria llatina. Però aquesta és la realitat. I té sentit, sí, perquè el llatí era la llengua, diguéssim, de l'imperi carolingi, la llengua culta. Les llengües vulgars eren les orals, cadascú tenia la seva llengua, però totes eren romans, que eren barreges del gal, el celta i el llatí. Després de segles de romanització, havia quedat llengües una mica
amb paraules d'una banda i d'una altra, i nosaltres, els catalans, som hereus dels romans, igual que els francesos, igual que els italians, igual que els espanyols. Som hereus dels romans que es parlava a l'època medieval. I hi havia romans amb algunes diferències, amb paraules pròpies i autòctones de cada territori, però eren romans, eren paraules celtes i també llatines barrejades. Era la llengua que es parlava oralment, i després s'escrivia en llatí perquè ja estava normalitzat i així es podien entendre. D'acord? Però el terme català no és ni de Gotolàndia ni de Laietània, com diuen Coromines, referint-se als íbers, ni de Caslà, ni de tantes i tantes coses que s'inventen. Fins i tot s'inventen que podria provindre de Monte Catano, de Manresa. Escolti, però si ja teníem la paraula càtal, abans que arribés Carlemany ja existia la paraula càtal. Si són ells, els carolingis, els que la fan servir, si Carlemany ha estat a Catalàunia, ha estat a la ciutat de Catalàunum, si ells posen l'anell reial, per què ens hem d'inventar pel·lícules de que no, que són derivacions de Caslà, no sé què. Tot això són teories forçades perquè no es vol admetre que el nom de Catalunya prové de la reconquesta carolíngia de Carlemany i que nosaltres som els descendents de Carlemany i que hi ha dues reconquestes a Hispània, la reconquesta carolíngia que ve dels carolingis, que és la nostra, la que ve pel Mediterrani, primer amb Narbona, després amb Rosselló i després traspassa els Pirineus, i després hi ha la reconquesta visigoda, que és l'espanyola, la que ve d'Astúries. Per això diuen ells Astúries és Espanya i el resto tierra conquistada. I els agradi o no, nosaltres som fruit de la reconquesta carolíngia. I per això tenim Sant Esteve, i per això tenim Sant Jordi, i per això tenim la Moreneta, que també és una verge que ens arriba de la reconquesta carolíngia, i tots els signes d'identitat i tradicions, com l'hereu, que també és un signe d'identitat carolíngia. O sigui, el repartiment de les terres, principalment amb l'hereu, i que l'hereu ha de vetllar pels altres membres de la família, pels germans, amb els cavalers i amb la pubilla, tot això és una tradició carolíngia. Tot això, per exemple, Lluís el Pietós reparteix el regne en els seus 3 fills. Carles el Calb, Lotari, que és el primogènit, que li dona l'imperi, i Lluís el Germànic. I d'aquí que naixeran l'imperi romano-germànic, l'imperi franc, amb Carles el Calb, i la lotaríngia, que acabarà amb el temps repartida entre els 2 germans, Lluís el Germànic i Carles el Calb. Però l'imperi li dona el primogènit i els altres els hi donen les parts menors. I tot això és la tradició carolíngia que ens arriba als catalans. La casa pairal se la queda l'hereu. Les terres principals se les queda de l'hereu. I després l'hereu dona als seus germans, als cavalers, alguna cosa perquè es puguin emancipar, perquè puguin tirar endavant, però sempre amb el pal de paller de la casa pairal, que es conserva sempre amb l'hereu. I tot això ve de la tradició carolíngia, com la tradició assembleària. Moltes vegades diem, el primer Parlament va ser el de Catalunya. Mentida, el primer Parlament, segons la historiografia alemanya, el primer Reichstag, va ser la Dieta de Paderborn, del 777, el primer Reichstag. I el primer Reich, que vol dir el primer imperi, el de Carlemany. De fet, i això no us ho he explicat, el 1812, del 1812 al 1814, Catalunya és annexionada a França per Napoleó. No sé si ho sabíeu. Per què ho fa Napoleó? Perquè imita a Carlemany, que era el seu gran referent polític i militar. Perquè Catalunya pertanyia a l'imperi carolingi i Napoleó vol imitar a Carlemany incorporant a l'imperi napoleònic Catalunya. Tant és així que Napoleó, quan es fa entronitzar emperador,
fa fer una rèplica de la corona d'aquí, de Carlemany. Per tant, no per casualitat els catalans som incorporats a l'imperi napoleònic, sinó perquè un dels referents principals militars i polítics de Napoleó era el mateix Carlemany. I per això incorpora Això té alguna cosa a veure amb el timbaler del Bruc? El timbaler del Bruc és una llegenda que segurament la van inventar fins i tot els espanyols. Perquè en l'annexió catalana a l'imperi napoleònic es recupera el català. Des del 1716, amb el decret de nova planta, es prohibeix el català. I del 1812 al 1814, amb l'annexió a l'imperi napoleònic, es recupera l'oficialitat del català. O sigui, moltes vegades us diuen és que el català hauria de ser obligatori. Ho heu sentit, això? No. Sí, home, ho va dir el Carles Rabassa. Mai. Sí, home, sí, això ho va dir recentment el Carles Rabassa. Va dir, hem d'aconseguir que el català sigui obligatori, però si ja ho ha sigut obligatori. Com us penseu que ha sobreviscut tants segles el català? Doncs sent obligatori. Som un miracle. O sigui, al Principat de Catalunya la llengua obligatòria era el català. Després del decret de nova planta, el 1812-1814, la llengua oficial és el català. A la Primera República, el primer Estatut de Núria, que es va carregar el general Sanjurjo amb un cop d'estat, doncs el primer Estatut de Núria deia que l'única llengua oficial de Catalunya era el català. Per això van fer un cop d'estat els militars espanyols, entre altres coses. Per tant, no es tracta que el català sigui obligatori, es tracta que el català torni a ser obligatori per poder sobreviure. Perquè històricament ja ho ha sigut i per la força s'ha impedit. O sigui, l'Estatut de Núria que fa Francesc Macià encara no hem arribat a les seves competències. És que és gros, eh? L'Estatut de Núria posava el català com a única llengua oficial. Posava que el Tribunal Superior de Justícia, que aleshores eren les Corts, l'Audiència, el decidia el president de Catalunya, qui era el president i el Parlament. O sigui, depenia del Parlament de Catalunya. I com això, doncs la hisenda pròpia de Catalunya. O sigui, encara no hem arribat ni tan sols a les competències de l'Estatut de Núria. Imagineu com estem. Però bé, la realitat és aquesta. El català era obligatori, per això durant tants segles ha pogut sobreviure, i quan ha deixat de ser obligatori és quan ha anat reculant. Per què? Perquè una llengua que no és obligatòria, que és optativa, i que a més la fan innecessària en el món dels negocis, en el món dels mass media i de tantes i tantes coses, doncs va perdent parlants, com és normal i com passa a tot arreu. Us posaré l'exemple de Guinea Equatorial. Guinea Equatorial és l'únic territori d'Àfrica que es parla espanyol. Per què? Perquè des del 1778 fins al 1968 es va imposar com a única llengua obligatòria l'espanyol. I totes les llengües pròpies de Guinea Equatorial es van perdre. Per tant, que no ens expliquin sopars de duro. El català recula per la minorització demogràfica i perquè no és obligatori. I això és intencionat, naturalment. Qui controla les fronteres? Ells. I qui impedeix que el català sigui obligatori? Ells. Per això Franco va fer el cop d'estat. Per això Sanjurjo, abans que ell, va fer el cop d'estat. Per això Suárez, quan va recuperar l'autonomia, a l'any 1977 ho va fer sense Estatut de Núria. No volien recuperar l'Estatut de Núria. En van fer un de nou, l'Estatut de Sau. I no van permetre que el català fos única llengua oficial. M'enteneu? O sigui, tot és premeditat. Aquí ens van recuperar la Generalitat de Catalunya als franquistes. I això no ho volen explicar. Són els franquistes. I per què? Us preguntareu. Doncs perquè l'any 1968 havien fet un procés d'autodeterminació, quins? Els guineans. I havien arribat a on? A la independència. I perquè aquí no féssim un procés d'autodeterminació,
ens van ficar l'autonomia sense estatut d'autonomia. El president sense votar-lo. Tarradellas no el va votar ningú a Catalunya. D'acord? I tot això és premeditat. Tarradellas va ser una operació d'estat, de l'estat espanyol. Però bé, això ja ho explico en un altre llibre que es diu La via Nacions Unides. I vam sentir una cosa. Gràcies, dic Rosa Maria. Moltes gràcies per la presentació. Hi ha hagut una diapositiva, igual la pots reposar. És que no entenc gaire bé si Carlemany va conquerir o si va fer fora tots els sarraïns cap avall, com és que Catalunya ha quedat senzillament amb el triangle nostre, o sigui, i no tota la resta de la zona que ell va i el seu exèrcit va anar passant. Bueno, perquè nosaltres som els continuadors de Carlemany. O sigui, Carlemany mor el 814 i la dinastia carolíngia s'acaba el 988, que és quan Borrell II ja no continua el vassallatge amb el rei de França. I ho fa per què? Perquè considera que el Principat de Catalunya és carolingi i no accepta la nova dinastia capetiana. I per això no li ret vassallatge. Vull dir, no té cap altra explicació. Doncs bé, els catalans continuaran l'obra de Carlemany. De fet, tota la Catalunya nova és obra dels comtes catalans, després reis. Tota la Catalunya nova. Tarragona, Lleida, fins i tot Saragossa, és obra dels nous comtes. Ja no és obra de Carlemany. Saragossa no va ser vençuda per Carlemany, va haver de recular. Per tant, no és casualitat que això passés així. De fet, els comtes catalans van arribar fins a Múrcia. Fins a Múrcia van arribar. Clar, el Carxe, tot allò són d'origen català. O sigui, nosaltres som els continuadors de Carlemany i està absolutament documentat. El que passa que s'ha volgut que tota aquesta informació que jo us estic explicant quedés silenciada, perquè no volen que sapiguem els catalans que nosaltres no som iguals que ells. No volen que nosaltres sapiguem que nosaltres som d'origen carolingi i ells són d'origen visigot. I de fet, la forma de fer d'Espanya i de Catalunya és diferent perquè els carolingis eren un imperi plurinacional on hi havia belgues, hi havia alemanys, hi havia holandesos, hi havia suïssos, hi havia fins i tot italians, els llombards. Carlemany era rei de la Llombardia, la seva primera dona era Desiderata de la Llombardia i per tant ja era un imperi plurinacional i amb assemblea, de forma horitzontal, es decidia el que s'havia de fer. Per això es va decidir l'alliberament de Barcelona, Girona, Osca i Saragossa. I com eren els visigots? Doncs els visigots eren un regne despòtic i vertical. Per tant, la diferència entre els catalans i els espanyols és que nosaltres som assemblearis, horitzontals, plurinacionals, perquè nosaltres hem absorbit gent de totes les cultures i procedències al nostre territori, i ells, tot el contrari. Ells són verticals, despòtics, totalitaris, etc. I ells són fills de la seva tradició i nosaltres de la nostra. I per això els catalans i els espanyols no casarem mai, perquè tenim concepcions de la societat i de com s'han de fer les coses que són antagòniques. Si ells poguessin, no hi hauria democràcia a Espanya. Si depengués d'ells, no farien ni eleccions. El Florentino Pérez aquest deu ser visigot, no? Clar, totalment. És un visigot de cap a peus. És un visigot de cap a peus. Per tant, si depengués d'ells, no hi hauria democràcia. De fet, les autonomies es creen per acomodar i fraccionar, poca broma, per acomodar i fraccionar els catalans. Perquè els catalans tots pertanyíem al mateix principat i va ser Jaume I qui va fer diferents regnes, però, com Lluís el Pietós, sota el paraigües del principat. És que València no feia el que li donava la gana, feia el que li deia el comte de Barcelona, que a més era rei d'Aragó.
però era el comte de Barcelona el que decidia. I ell tenia el seu regne, però subordinat al Principat. I clar, a ells això no els interessa i per aquest motiu doncs, porten tants i tants segles intentant anorrear i amagar la tradició carolíngia catalana. I nosaltres hem de despertar, si volem un dia ser una nació sobirana, i hem de reclamar, com ho fan els andorrans, els nostres orígens carolingis, perquè ens obre les portes al món i ens dona aliances naturals. Per això he fet aquest llibre, perquè sapiguem que tenim aliats naturals. És que els alemanys també són d'origen carolingi. És que els holandesos també són d'origen carolingi. És que els suïssos també són d'origen carolingi. És que els italians també són d'origen carolingi. És que els francesos també són d'origen carolingi. Ho veieu quanta gent? Els belgues també són d'origen carolingi. Tenim molts aliats naturals, però ho han de saber. Si nosaltres ens presentem a tots aquests pobles i diem que som un reducte d'hispans que parlem una cosa diferent, qui ens farà cas? Qui voldrà ser amic nostre? Hem de saber la història per poder fer aliances de futur i per tenir aliats naturals com els que us he dit abans. Has dit la paraula. L'Aliança Catalana de Ripoll. Has dit la paraula, Bueno, això ho has dit tu. Esperem que puguis explicar la reconquesta que va sortir de Ripoll, la reconquesta de Catalunya. A veure, no va sortir de Ripoll, va sortir de Paderborn. No va sortir de Ripoll, va sortir de Paderborn. El que passa que Ripoll... Hem de fer la nova reconquesta, s'ha de fer una altra reconquesta, perquè estem conquerits altra vegada. Va ser un dels llocs que es van conquerir abans perquè Carlemany va guerrejar durant 7 anys als Pirineus. Durant 7 anys. I les abadies benedictines, totes, com la de Montserrat, com la de Ripoll, totes estaven subordinades a l'imperi carolingi. Totes. Home, ja saps la tumba de Miquel II, De fet, Carlemany era rex i sacerdotes. Ell podia anomenar bisbes, abats de les abadies i fins i tot anomenava els papes. Imagineu-vos el poder que tenia Carlemany. Per tant, no per casualitat tenim l'ensenya que tenim i no per casualitat tenim el nom que tenim. I si no els agrada, que s'hi posin fulles. Vinga. Gràcies. Moltes gràcies. Escolta, només tinc un dubte. Els que hem estudiat amb en Franco ens deien que ens havien impedir los suevos, los vándalos, los alanos y los visigodos. Sí. Dice, a nosotros menos mal que nos tocaron los suevos. On te van tocar els suevos? Bueno, però això va ser al segle V, segle VI, segle VII. A Catalunya no van arribar aquests. No hi van arribar aquests. A Catalunya van arribar els carolingis.